El Ministeri de Foment ha reiterat a l'Ajuntament d'Amposta que preveu finalitzar les obres del pont penjant el pròxim mes de maig. Al mateix temps, ha rebutjat que el retard de les actuacions en més d'un any respecte al termini anunciat hagi afectat negativament les vendes dels comerços de l'Avinguda Alcalde Palau, tallada al trànsit durant les actuacions. Així ho sosté el director general de Carreteres del Ministeri de Foment, Aureliano López, en una carta recent dirigida a l'alcalde de la capital del Montsià, Manel Ferrer. El consistori en postí, que s'havia ofert perquè analitzar reclamacions dels comerciants, estudia ara habilitar ajuts als establiments afectats i actuacions urbanístiques per dinamitzar la zona. L'anunci arriba després que López hagi dirigit a l'Ajuntament d'Amposta una carta rebuda el passat 9 de gener responent a la que el consistori va trametre el setembre passat, en la qual confirmava els terminis de finalització previstos per a les obres del pont penjant el pròxim mes de maig, amb més d'un any de retard, tal com la secretària d'Estat d'Infraestructures, Josefina Cruz, va anunciar a la Comissió d'Infraestructures del Senat.